Hola! Què? Veient la tele? No, no estàs veient la tele. Ara estàs veient la tele! Estàs veient la tele, la LG OLED 55CX és un dels models gamma premium més premium d'aquesta marca que ha sortit en el 2020 i d'això parlarem avui, d'aquest panell que al·lucines mandonguilles si la veus de costat perquè és pràcticament un vidre i res més i que té moltes característiques que en alguns casos fins i tot hem tocat sostre de qualitat perquè ja no pot ser més. No te'n vagis perquè ara et faré dentetes analitzant aquesta tele LG OLED 55CX. Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ja ets subscriptor del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? Doncs bé, comencem parlant del disseny perquè, com us deia, és un disseny extraordinari. Cada cop són més minimalistes. El que vol la gent són pantalletes que no tinguin res més que el vidre i prou. I això LG ho està més o menys aconseguint, perquè pràcticament no té marcs de 2 o 3 mil·límetres al seu voltant. La part més gruixuda d'aquesta tele no arriba a 5 centímetres per la part de baix. I ara et diré una cosa perquè et facis a la idea. Hi ha dues persones que viuen en aquesta casa també, que quan van veure la tele que acabaven d'instal·lar la gent de LG, van dir, home, t'han posat una tele més gran que la que tenim. I jo vaig dir, no, si tenim una tele de 55 i aquesta també és de 55. Ah, doncs sembla més gran. Doncs sí, sembla més gran. I això com fan? Doncs amb això que dèiem de pràcticament no posar-li marcs a la tele. I aleshores veus que és tot pantalla. Pel que fa a la imatge, atenció a la gent que li agradin els videojocs, atenció gamers, perquè és un panell OLED de 120 Hz, que, atenció, és compatible, i això és una novetat, amb G5 de Nvidia, que és un dels motors gràfics més populars que hi ha, un dels més utilitzats, i això et proporciona una experiència de joc a 4K 120 frames per segon amb un cable HDMI, que és el més punter que hi ha, que és el 2.1, que et proporciona una velocitat, un ample de banda de 40 gigas per segon. I a més aquí s'ho han treballat per aconseguir unes latències de no més de 13-14 mil·lisegons. Però bé, videojocs a banda, que sàpigues que aquesta tele, si destaca per alguna cosa, és per un contrast que et portes les mans al cap i dius, per l'amor de Déu, és que si fas una rodona negra en aquesta tele semblarà un forat perquè els negres no poden ser més negres i els blancs no poden ser més blancs. I això com s'aconsegueix? Doncs bé, amb la tecnologia OLED. Què vol dir OLED? Organic LED. I els Organic LEDs són cadascun dels píxels d'aquesta pantalla, cadascun dels puntets que conformen aquesta imatge, que individualment cadascun d'ells té la seva pròpia il·luminació. És a dir, no és com aquelles teles LED, per exemple, que li has de posar il·luminació al voltant. Per això tenen aquests marcs més gruixuts, perquè necessiten posar-los llumetes que il·luminin la pantalla, o retroil·luminació també per darrere la pantalla, perquè ells sols difícilment et podran donar aquella lluentor que tu necessites. Doncs en aquest cas no. En el cas dels OLED sí que et donen una lluentor de 450 nits en continguts estàndard, que això ja és més que de sobres, i a més és que en segons quins casos de que tu modifiquis configuracions pots arribar a aconseguir una lluentor d'uns 800 nits, que això per l'HDR va de fàbula. Parlant d'HDR, el sistema HDR que té, que és allò que les imatges brillants no es vegin tan brillants perquè no et cremi a la pantalla i les imatges fosques te les realça una mica perquè puguis veure què hi ha en aquella part negra, que en realitat allà hi ha més informació, doncs aquesta tele és compatible amb pràcticament tots els formats d'HDR que han anat sortint. HDR10, HDR10 Pro, HDR de la pròpia LG, HDR de Dolby, el Dolby Vision. L'únic que no té és HDR10+, però bueno, s'ha de ser molt purista, tampoc hi ha tantes imatges amb aquesta tecnologia. Però ja et dic, fliparàs amb el contrast. I a més, aquesta tele té intel·ligència artificial que controla la imatge. I amb això que aconseguim? Doncs atenció, perquè una de les grans virtuts d'aquesta intel·ligència artificial que és capaç d'escalar el format 1080, és a dir, el Full HD, fins a arribar a convertir-lo en pràcticament un 4K. Fins al punt que hi ha vegades que estàs mirant unes imatges que no saps si són 4K o són 1080, has de mirar la informació d'aquella emissió en concret, o d'aquella sèrie o d'aquella pel·li, per saber si és 4K o és 1080, perquè està tan ben feta que de vegades dius, ostres, em penso que estic veient un 4K, però en realitat és Full HD. Doncs això sí que ho té, i ho té molt ben fet. Com és evident, també tens diversos modes d'imatge, com, jo què sé, el Vivid, l'estàndard, esports, el cinema. El mode cinema el que fa és donar-li una mica de tonalitat més càlida i una mica menys de nitidesa perquè doncs, faci la sensació que estàs veient una pel·li de cine. També té un altre mode que és efecte HDR, que el que fa és donar-li sensació HDR a aquelles emissions o aquelles imatges que no ho són, que en realitat tampoc ho fa tant, és un filtre però és bastant subtil. I té el mode Filmmaker, que el mode Filmmaker és un mode sense filtres que per això es diu Filmmaker, perquè és el que el director vol que tu vegis. Tal i com ell ha fet la pel·lícula, així la veuràs. Això és també molt per puristes i cinèfils, doncs aquest mode d'imatge també el tindreu. I bé, és una llàstima que no sigui una tele 8K.
el 8K se'l reserven per mides de pantalla més grans. Es poden veure exemples d'imatges en 4K i realment entre el 4K i el 8K amb una pantalla tan petita és que pràcticament la diferència, a menys que et posis a un pam de la pantalla, i això és el menys saludable que hi ha per la vista, pràcticament no s'aprecia. La resolució que té ja està bé i a més de sobres. I a més tens la mateixa versió de tele en 48 polzades, o sigui que si algú s'està fent un super espai de gaming i la tele de 55 no li cap, que sàpigues que podràs comprar-te aquesta mateixa tele en 48 polzades i probablement així sí que et cabrà i tindràs un setup de gaming brutal i amb una gamma de colors super purs. Parlant de so, alerta perquè aquí tenim un problema. Si tu tens pel·lis amb àudio DTS, que sàpigues que aquesta tele no és compatible amb DTS. Si tu tens un disc dur connectat a la tele i tens pel·lícules que facin servir aquest sistema d'àudio, pensa que probablement no se't sentirà. Sí que tindràs Dolby Atmos, té un sistema surround molt ben aconseguit, un sistema envolvent que la mateixa tele ja et proporciona, però no és el mateix que si li posessis una bona barra de so. Aquí en aquest cas hem agafat la barra de so SN9Y, que ens dona un resultat brutal. I que segons quina pel·li et posis és probable que t'hagis d'insonoritzar l'habitació perquè si no podries tenir problemes amb els veïns. I pel que fa al sistema operatiu de la tele, com pots veure, tens totes les aplicacions més smart, no pot ser, tens des de Netflix fins a HBO, fins a no sé què, no sé quantos, totes les plataformes de streaming Disney+, totes les que vulguis les tens. I a més, entrant a la botiga de continguts d'LG, pots baixar-te altres aplicacions d'altres tipus. I a més, la pròpia marca en la tele també t'afegeix una pila de canals internacionals temàtics en streaming que, a la pràctica, no els veu ni Cristo, però hi són. I com no pot ser d'altra manera, és una tele compatible amb assistents de veu, és a dir, que té Alexa, té Google Assistant, té fins i tot HomeKit, i el mando a distància, el control remot, el Magic Remote, té un botonet amb un micro que tu li parles al mando a distància i realment li estàs donant les ordres a la tele o al Google Assistant o el que sigui perquè faci l'acció determinada. O sigui, tu li pots dir, ok Google, posa el canal 3, o ok Google, posa el volum al 12, que és el meu volum ideal, i la tele ho farà. Pon el canal 31. Bien, iré al canal 31. Pon el volumen al 20. Demà comença avui la universitat. Una finestra. Ui. Pon el volumen al 5. Ara massa fluix. Bueno, és igual. Apaga la tele. I de la mateixa manera, com que és Google Assistant, si tens altres coses connectades al Google Assistant i les controles per veu, com per exemple, ok Google, apaga el llum del menjador, doncs també ho farà. I tot a través del mando de la tele. Curiós, no? I a més és un comandament que per això es diu màgic, que tu el fas anar com si fos el mando de la Wii. Recordeu que tenia aquell cursor, aquell punter del mouse que tu el comandaves com si fos una vareta màgica? Doncs aquesta fa el mateix. Té un punter perquè determinades accions les puguis fer amb una mica més de comoditat. I no només amb el mando, sinó també amb el mòbil. Al mòbil, a través de l'aplicació de la mateixa tele, pots tenir un comandament a distància, tant tu com qualsevol de les persones que visqui en aquesta casa, i a més té un trackpad. És a dir, que tu amb el dit pots anar assenyalant allò que més t'interessa, jo què sé, de les plataformes de streaming, no? Que tens moltes coses per escollir. Doncs vas amb el punter, amb el ditet, i selecciones la pel·li o la sèrie que vols veure. I per acabar, algunes informacions de servei, com per exemple que té 4 ports HDMI 2.1, té 3 ports USB 2.0, podria ser 3.0, sí, però són 2.0. És compatible amb Miracast, és a dir, que tu li pots enviar la pantalla del mòbil, tu li pots enviar continguts des del mòbil o des de qualsevol altre disc dur en xarxa o qualsevol servidor que puguis tenir que sigui visible a la xarxa a través de DLNA, que és un sistema que fa que tot estigui interconnectat i que tu puguis agafar la música de l'ordinador del final de la casa a través de la tele, per exemple, i puguis reproduir les pel·lis o les músiques que tinguis en un altre ordinador o en un
altre lloc. I també té, evidentment, connexió òptica per fer el link més pur que pugui haver de so a les barres de so o sistemes de home cinema. Molt bé, i això quan val? Doncs per acabat direm que són 1.999 euros. Tu decideixes si és un preu car o és un preu barat. Potser és un preu alt, però és just pel que estàs pagant, o potser és un preu que ni et plantejaries perquè tu les teles te les compres de 600 euros, que també pot ser. Ara, que no li faria un lleig? Doncs no li faria un lleig. I fins aquí l'LG OLED 55CX, la tele del 2020. Gràcies per veure el vídeo, ens veiem al proper.